En aquest vídeo us mostrarem els serveis, espais i col·leccions de la BCT mitjançant una guia d'acollida. Aquesta guia d'acollida es pot consultar des de la pàgina de la BCT dintre de Bibliotècnica. Si entrem, hem d'anar a l'apartat Coneix la BCT. Aquí tenim la guia d'acollida en versió catalana i en versió anglesa. Si entrem a la versió catalana, veiem que la guia d'acollida està dividida en 6 apartats. El primer de tot és l'horari, on especifiquem l'horari a 3 mesos vista des de la pàgina web que podeu entrar amb el signe més. Actualment, pel tema de la Covid, obrim només pels matins, però en horari de normalitat obrim 12 hores, de 8:30 del matí a 8:30 del vespre, i en època d'exàmens obrim els caps de setmana. En aquest segon apartat podeu veure la biblioteca mitjançant aquest vídeo, on fem un recorregut pels espais i col·leccions de la biblioteca. En el següent apartat hem especificat les condicions actuals per entrar a la biblioteca, que són les mateixes que per entrar a l'escola. En el següent apartat de col·leccions destaquem les més importants. La bibliografia recomanada és la manera d'accedir als llibres recomanats pels vostres professors. Si voleu consultar altres llibres en format paper i digital, s'ha de fer mitjançant el Discovery UPC. A més, podeu consultar els exàmens d'altres anys en el dipòsit d'exàmens dintre del portal d'accés obert al coneixement de la UPC, UPC Commons. A més, altres serveis, col·leccions i espais els podeu veure des de la nostra pàgina web Bibliotècnica. Al següent apartat de serveis destaquem els serveis més importants i usuals pels alumnes de primer curs. El Discovery UPC és l'eina de cerca per tots els llibres, tant en format paper com en format digital. A més dels llibres, es pot recuperar qualsevol tipus de document, tesis, congressos, vídeos, etc. Si voleu fer una consulta a un bibliotecari, amb l'opció Reserva un bibliotecari, teniu un formulari per omplir i en 48 hores com a màxim us donem resposta. La normativa de préstec la podeu consultar des d'aquest apartat. Podeu agafar fins a 20 documents durant 30 dies o 14 dies si són llibres recomanats pels vostres professors. En el següent apartat us informem com accedir a la Wi-Fi de la UPC. l'eVIP és el botó que us heu d'instal·lar per consultar des de casa qualsevol format electrònic subscrit per la UPC. A més, actualment cal reservar un lloc d'estudi si voleu entrar a la biblioteca, mitjançant aquesta opció. El meu compte és la vostra fitxa personal, on us expliquen quins llibres teniu en préstec, quina és la data de retorn i els podeu renovar fins a 6 vegades. I per últim, hem posat una bústia de retorn disponible 24 hores, 7 dies a la setmana, fora de la biblioteca, a l'entrada d'aquesta. I finalment, l'apartat de Contacta'ns és la manera de dirigir-vos a nosaltres, ja sigui venint a la biblioteca, escrivint un correu electrònic, trucant o mitjançant el xat que tenim obert de dilluns a divendres en horari de matí. A més, tenim altres xarxes socials que us animem a donar-vos d'alta per estar al dia de les novetats de la biblioteca. I aquí teniu la versió anglesa, amb els mateixos apartats que la versió catalana.
Per qualsevol dubte només us heu de posar en contacte amb la biblioteca.